Thank you very much, John. In fact, English, German and French. Gràcies, John. Les llengües del CEP són l'anglès, el francès, l'alemany, i li he demanat al secretari general i m'ha deixat 30 minuts per fer com si el català fos una llengua oficial. Per agrair, afegir-me tots els agraïments que s'han fet en el transcurs d'aquest matí i mencionar dues persones molt en concret, una afegides a la llista que s'ha mencionat abans, una és la Marta Ferrer, que és realment la persona que va tenir la primera idea que seria interessant que el programa de 2013 del Centre d'Estudis acollís aquesta sessió d'avui, i sense aquesta idea segurament avui no estaríem aquí. Moltes gràcies, Marta. I l'altre, el Jaume Martí, que ha estat en la sala i suposo que tornarà, que és una de les persones que ha fet molt amb la seva participació en diferents organitzacions perquè avui estem en aquest moment. Com s'ha comentat, l'exposició té tres idees principals. Una és presentar l'organització, en aquest cas la Conferència Europea de la Probation, la CEP, per un altre cantó explicar el per què des del nostre punt de vista de la participació en la plataforma i, en últim terme, donar el nostre punt de vista sobre la feina col·laborativa que anem a fer d'aquí al futur, molt especialment amb la directiva de víctimes aprovades per la Unió Europea. Com s'ha comentat abans, som una mica els més grans, tenim ja 32 anys d'existència, i en aquests 32 anys d'existència hem pogut viure alguns dels fenòmens que s'han comentat a la taula avui, molt especialment el que és el canvi que es va donar a Europa després de la caiguda del mur de Berlín i la incorporació de molts dels països de l'Europa central i de l'est, que realment ha tingut una incidència molt important, com tractaré d'explicar després, amb tota l'evolució de l'organització i de l'àmbit de la probation a Europa. En qualsevol cas, la CEP neix l'any 81. De fet, hi ha una conferència prèvia del desembre del 80 celebrada a París, on 10 estats representant els països occidentals en aquell moment amb serveis tant de l'àmbit penitenciari com de probation més avançats es reuneixen perquè hi ha una preocupació, hi ha un element bàsic que en aquell moment es considera necessari parlar en comú, i és l'augment significatiu. Recordeu que estem parlant de l'any 81 i si ho comparem amb el que ens està passant al 2013, doncs potser com a mínim és interessant de reflexionar-ho. A l'any 81 es percebia ja un augment significatiu de persones estrangeres, no nacionals, en els diferents sistemes nacionals de presó i de probation als diferents països europeus, o com a mínim d'aquells 10 que es van reunir. I això generava la necessitat de parlar i de veure què és el que estava fent cadascú i sobretot com es podia intervenir en aquestes poblacions de cara a aconseguir els objectius de rehabilitació que tothom tenia plantejats. D'aquestes converses inicials, és a dir, d'aquesta preocupació inicial del creixement d'aquesta població a les presons dels diferents països, neix la idea de crear una organització que es fonamenta des del primer moment amb l'aprenentatge uns dels altres, amb el compartir informació i el intentar generar a partir d'aquesta informació coneixement que sigui útil. Des d'aleshores la CEP viu a Holanda, viu a Utrecht, és on tenim la nostra seu central i és sota l'àmbit nacional el que ens movem des del punt de vista legal. No és casualitat. Holanda és un país molt avançat en molts termes com a societat i en l'àmbit de l'execució penal, tant a presons com a l'àmbit de probation, és un dels països encara avui més avançats, més innovadors i que tenen una vocació europeista i d'intercanvi molt important. De fet, ara que està de moda celebrar 300 anys, aquest any es celebren els 300 anys dels tractats d'Utrecht, que molta gent considera que van ser el primer intent de viure Europa en pau sense fer la guerra. Es va triar Utrecht per la facilitat d'accessos perquè està situada de manera molt central en el país i és perquè és realment molt fàcil d'accedir-hi des de molts punts d'Europa. I com que el tractat no va ser una conferència que va començar un dia i va acabar un altre, sinó que va durar mesos, la gent anava i venint, tampoc hi havia internet i aquest tipus de coses, i Utrecht va hostatjar durant uns mesos tot aquest conjunt de gent d'Europa que per primera vegada es plantejava fer la pau i no fer la guerra. Doncs, bueno, serveixi això com a metàfora de per què encara estem a Utrecht i per què és tan important el pes d'Holanda en la nostra organització. Què és avui la CEP 32 anys després? Doncs la CEP ha crescut en moltes direccions. Una de les direccions que ha crescut és el nombre de membres de ple dret, perquè tampoc penso que sigui especialment interessant, però tenim diferents tipologies de membres afiliats, de ple dret, etc. Tenim 59 membres o organitzacions que representen 34 països i 38 jurisdiccions. Si entenem Croàcia a partir del 1 de juliol com el 28è estat de la Unió, doncs 27 dels 28 estats hi són representats i a més tenim jurisdiccions fora del que és l'àmbit de la Unió Europea. Això, com veureu, ens va portar a reconèixer el nostre àmbit d'actuació el propi dels 47 estats del Consell d'Europa. També tenim universitats i membres individuals. Quan parlem d'organitzacions, parlem d'organitzacions públiques, ministeris, departaments, però també parlem, com s'ha comentat abans, d'organitzacions sense ànim de lucre que el que fan és intervenir en els diferents serveis de probation en els diferents països. Aquesta voluntat de créixer, però, ha agafat una direcció en els últims anys que no només inclou organitzacions de probation a Europa, sinó que també inclou altres organitzacions actives en l'àmbit de l'execució penal i de l'atenció a víctimes a Europa. I això és el que explica aquesta presència avui, i això és el que explica aquest projecte que neix, entre altres coses, per una auditoria que se li encarrega des de la pròpia CEP, en John Scott. John Scott, per aquells que no el conegueu, ha estat president de la CEP durant 3 anys i en aquesta auditoria se li encarrega que explori quin pot ser l'àmbit natural de creixement de les aliances de la CEP per fer la seva feina i de manera molt clara apareix en aquesta auditoria la necessitat de ser actius a l'hora de promoure aquest treball col·laboratiu amb les organitzacions representades aquí. La CEP està reconeguda per la Comissió Europea, treballem molt estretament i treballem com a element consultiu, com a element també de canalització i vehiculització de determinades polítiques. Els companys d'Europris han mencionat l'esforç que ells estan fent perquè sigui una realitat la decisió Marc 909 que té a veure amb la transferència de persones que estan en l'àmbit penitenciari. La CEP està fent el mateix amb la decisió Marc 947 que ha de permetre que persones que estan sota una mesura de probation puguin servir aquesta sentència, aquesta mesura en el seu país d'origen. Doncs bé, la Comissió Europea és molt conscient que una cosa són els acords a nivell d'estat i una altra cosa és el desenvolupament d'aquests acords no només amb lleis sinó amb elements pràctics que permetin realment avançar. Des d'aquest punt de vista, Europris, el Foro per la Justícia Restaurativa, Victims Super Europe, la CEP juguen un paper important en què les coses realment es moguin i les coses realment canviïn. Igual que s'ha comentat des d'Europris, la CEP té estatus d'observador en el Consell Penològic del Consell d'Europa i tenir aquest estatus d'observador vol dir, bàsicament, tenir capacitat d'influència amb totes les recomanacions i regulacions que el propi Consell d'Europa produeix en matèries que són sensibles per l'àmbit penal penitenciari, per l'àmbit de la probation. Com a exemple, les 3 últimes recomanacions en les que s'ha treballat des d'aquest punt de vista ha estat la regulació de les regles mínimes de probation, la regulació del tractament amb les persones estrangeres detingudes en països del Consell d'Europa en aquest cas, i en aquest moment s'està treballant amb la recomanació sobre l'ús del control telemàtic en l'àmbit de l'execució penal. Fent aquesta feina de lobby, fent aquesta feina d'influència, no la fem mai sols. El que sempre fem és obrir consultes als nostres membres sobre aquells elements que poden ser rellevants en cadascuna de les recomanacions, de manera d'estar segurs que quan portem una visió concreta, una proposta, una modificació d'article, el que sigui, ho estem fent en representació de tot el sector. A l'any 81 la preocupació era la que us he comentat. A l'any 2013 la preocupació és òbvia: com ser capaços de ser més eficients i millorar serveis en un entorn d'austeritat i en un entorn en què aquesta eficiència sempre volguda és més demanada que mai. També des d'aquest punt de vista entenem que és bo que els diferents serveis de probation tinguin un lloc on anar i veure com arreu d'Europa s'està intentant donar resposta a aquest repte no sempre fàcil. Quins són els objectius de la nostra organització? Bàsicament, unir a totes les organitzacions i professionals individuals o universitats, etc., que comparteixen els mateixos principis arran d'Europa en relació a l'àmbit de la probation. Aquest objectiu al llarg dels últims 6 anys s'ha transformat no només en això, com us he dit abans, sinó en crear aliances significatives en l'àmbit de l'execució penal i de l'atenció a les víctimes. Un segon objectiu molt clar és afavorir la professionalització del sector de probation a Europa. Això donaria per probablement una altra presentació, però sabeu que la majoria de serveis de probation a Europa, alguns d'ells més que centenaris, provenen de l'àmbit dels serveis socials, l'atenció social, el proporcionar ajuda, atendre necessitats que presenten les persones que han comès delictes, i que això s'està movent o s'ha mogut clarament cap a la introducció de molts elements de supervisió, control, evaluació del risc, gestió d'altre tipus de necessitats. Doncs bé, aquest moviment, que no és homogeni però que sí que podríem dir que és bastant comú, requereix una capacitació amb habilitats i coneixements professionals que probablement facilitin aquesta gestió de canvi. Doncs un dels objectius clars de la CEP ha estat col·laborar i participar molt activament en tot aquest àmbit de professionalització del sector, bàsicament fent un salt de compartir informació a ser capaços de generar coneixement i que aquest coneixement estigui a l'abast de tots els serveis. Com ho fem això? A través de conferències, a través de participació en projectes europeus, a través de la participació en revistes de divulgació com poden ser Eurovista, a través de tots els serveis que oferim en el nostre website, etc. El tercer objectiu està mig comentat amb algun dels aspectes que he parlat anteriorment, que és d'alguna manera assegurar que els serveis de probation tenen el rol que els toca dintre del conjunt d'organitzacions del sistema d'execució penal a Europa. Tots els manuals o tots els textos o totes les recomanacions indiquen que la presó ha de ser l'últim recurs. La realitat és que la presó és realment quelcom encara molt potent, molt significat, i bé, sembla necessari que hi hagi una veu, i que sigui una veu forta, que recordi que no és l'única peça, que n'hi ha més, i que tot plegat forma part d'un puzzle més complex. Hi ha necessitat encara de fer aquesta feina de lobby, perquè probablement la realitat que crea la presó és tan significada en si mateixa que pot existir la tendència a tenir una mirada parcial o molt focalitzada. I al final del dia, o d'alguna manera, allò que ens caracteritza i que ens singularitza, que no vol dir que ens mantingui aïllats, és que des de la promoció de tots aquests plantejaments el que estem fent és facilitar la inclusió social de les persones que han comès delictes, bàsicament a través de sancions que es compleixen a la comunitat i, per descomptat, fent això, afavorint una societat més segura en la que hi hagi una un millor respecte o un millor tractament també per les víctimes que han patit aquests delictes. Quin és l'espai i quina és la necessitat que explica des del nostre punt de vista la creació de la plataforma? D'entrada hi ha un concepte, i és que a dia d'avui cada cop està molt més clar que allò que explica la comissió del delicte i totes les seves conseqüències cada cop és més holístic, cada cop té en compte molts més inputs. En si, la comissió de delictes i les seves conseqüències és un fenomen molt complex. Resulta bastant natural pensar que les solucions a aquest fenomen també ha de ser complexa i que, per tant, aquesta fórmula ha de contenir no compartiments estancs, sinó compartiments o elements que sumen i que interactuen. Per tant, aquesta percepció, a més, és una percepció que comença a estar bastant ben fonamentada a nivell de recerca, a nivell d'evidència, i queda bastant clar que la combinació de diferents aproximacions tant a les persones que han comès delictes com a les víctimes, com la interrelació entre les dues coses, comença a estar bastant clar que és el que explica millor els resultats o el que explica els millors resultats. Per tant, des d'un punt de vista conceptual, seria com bastant difícil gestionar o tirar endavant una organització com la nostra pensant que amb els nostres límits s'acaba tot i que la nostra solució és una solució sense necessitat de parlar amb altres solucions. Després estan els factors d'oportunitat, que són els que expliquen sempre de vegades el perquè una cosa que potser fa molt temps que és necessària sorgeix en un moment i no sorgeix en un altre. Com s'ha dit abans, el 2011 sorgeix Europris, i Europris és molt benvinguda per part de la CEP perquè significa tenir un interlocutor. L'interlocutor de l'àmbit de presons fins ara podia ser el Consell d'Europa, podia ser la Comissió Europea, però és obvi que no estàvem parlant al mateix nivell. Doncs l'existència d'Europris genera un interlocutor i necessàriament, si hi ha interlocutor, ha d'haver-hi diàleg. Per tant, aquest és un principi d'oportunitat molt clar. En aquell moment constatem també que a nivell de justícia restaurativa fa temps que no només tenim coneixement mutu de què parlem, de que participem en coses comunes, sinó que parlem un llenguatge també bastant entenedor, un llenguatge que té moltes convergències. I al mateix ens passen les víctimes. Som plenament conscients que si estem parlant de justícia restaurativa no podem deixar de parlar de víctimes, tot i que som conscients que parlar de víctimes és parlar més que de justícia restaurativa, i per tant pensem que des del primer moment és un component que hi ha de formar part, i per això ens animem mútuament a tenir aquesta configuració. Què hem fet fins ara o què hem estat fent entre bambalines? S'ha dit abans que hem estat un any i mig treballant i apareixem avui. Doncs home, una mica aquells fonaments que no es veuen però que faciliten que les coses puguin créixer de manera estable, i el primer, el que hem hagut és de generar confiança. Després hem hagut d'alinear la nostra visió sobre el projecte. Està clar que des del primer moment vam reconèixer que si ens assèiem en una taula i ens volíem fixar en les diferències, podíem estar asseguts 2 setmanes i parlar de les diferències i no arribar enlloc, i tot i reconèixer que hi ha diferències i que existeixen i que la mirada no és única, el que sí vam ser capaços de reconèixer, i això potser és el més complicat i és el que necessita més temps, és quins són aquells punts en els que ens podem alinear. A partir d'aquí vam començar a parlar amb els acords, amb com treballaríem. Vam començar pensant que seria bo crear un espai de manera sistemàtica per les altres organitzacions en la nostra vida diària, en les nostres activitats, en els nostres espais, ser presents i ser visibles, i que a partir d'aquí érem capaços d'identificar quins eren els elements d'interès mutu amb els quals podíem treballar i fins i tot fer lobby, fins i tot fer influència, fins i tot intentar produir canvis reals, i l'últim pas ha estat l'escollir quina és aquesta feina col·laborativa que volem fer, que és el que anteriorment la Cristina ha explicat molt bé i ha definit i ha identificat de manera molt exhaustiva. Per què començar per les víctimes des del punt de vista de la Probation? quines raons tenim per considerar que aquest és un bon començament? Doncs d'entrada perquè encaixa molt amb els valors que definem des de la CEP. Està clar que nosaltres estem parlant de comunitats més segures, estem parlant de promoure els drets humans i la ciutadania al llarg de totes les activitats que es fan des de l'àmbit de Probation. Està clar que inclourà l'atenció a les víctimes en aquest plantejament o la perspectiva de l'atenció a les víctimes enquadra en aquest element més de valors. Però és que també, si mirem les recomanacions sobre les regles mínimes de Probation emeses pel Consell d'Europa, hi ha les paraules justícia restaurativa i atenció a les víctimes hi apareixen, perquè hi ha un reconeixement de que en determinats països, s'han mencionat alguns d'ells, Alemanya, Àustria, la República Checa, inclouen dintre dels seus elements fundacionals de serveis de Probation l'atenció a víctimes i l'aproximació des de la justícia restaurativa. Per tant, no es pot parlar ja de Probation a Europa sense tenir en compte aquests aspectes. Per descomptat, la directiva europea sobre víctimes ja hi afegeix, a més a més, responsabilitats sobre aquests serveis de Probation. La Kristen n'ha parlat en relació a les responsabilitats que tenen a veure en l'àmbit de presó són compartides des dels punts de vista de Probation. Per tant, encaixa i encaixa perfectament. I encaixa també amb una qüestió, i és que més enllà de l'atenció a les víctimes, més enllà de la importància dels processos de justícia restaurativa, fins i tot no entrant en cap d'aquests elements, la reflexió interna de la majoria de serveis de Probation en aquests moments a Europa és que sense incloure la perspectiva de la víctima i de les conseqüències del delicte sobre aquesta víctima és molt difícil, sense incloure el que podríem anomenar aquesta perspectiva restaurativa, és molt difícil que una intervenció amb una persona que comés un delicte sigui eficaç, doncs perquè hi ha un element que hi falta, hi ha un element que no hi és present. Està clar que les idees i les iniciatives relacionades amb aquesta feina tenen per objecte posar en comú persones de l'àmbit de la investigació, acadèmics, gent que està treballant amb víctimes o que està treballant en l'àmbit per, d'alguna manera, millorar tots aquells esquemes de justícia restaurativa que en aquests moments s'estan treballant a l'àmbit de Probation. He mencionat països, aquests països jo crec que modestament podem mencionar que Catalunya fa alguna cosa en aquest sentit. Tots aquests països tenen molts elements de millora i l'element de millora clar és que d'altres països incorporen aquest tema. Va fer especial il·lusió assistir a una reunió de directors generals de Probation aquest mes d'abril i conèixer la setmana següent que el representant d'una de les repúbliques bàltiques, una de les primeres coses que havia fet era mantenir una reunió amb tots els fiscals d'àrea per veure com es podia començar a treballar aquest tema allà. Per tant, hi ha una creixent visió que aquesta és una necessitat. I com sempre, la feina de la CEP o una de les seves feines és promoure la generació d'aquestes pràctiques prometedores o millors pràctiques i ajudar a la difusió i al coneixement d'aquestes millors pràctiques entre tots els seus membres i la capacitat d'influència que tinguin aquests membres. Ens agrada sempre, i el fet de treballar a Holanda jo crec que ens ajuda moltíssim a això, ens agrada sempre lligar objectius concrets o accions concretes als plantejaments més conceptuals o més finalistes, i ens hem plantejat com a objectiu, és un objectiu compartit, valorar la possibilitat de tenir preparat pel 2014 una proposta de projecte per presentar a la Comissió Europea de la Unió per tal de veure precisament aquests elements de l'articulat de la directiva que ens interpel·len a tots, que són comuns i que necessiten aquesta feina col·lectiva, com podem ser capaços no només d'identificar-los, posar-los en comú i disseminar-los, sinó treballar-los perquè siguin una realitat en la majoria de països europeus. Per tant, estarem mitjanament satisfets, d'haver alineat posicions, estarem molt més satisfets si som capaços d'arribar a tenir una proposta concreta, i aquesta proposta concreta som capaços de portar-la de manera col·laborativa endavant. Com ha explicat en Michael abans, tenim un web on us convidem que consulteu i que participeu, i us he posat una altra adreça perquè cada 3 anys celebrem la nostra Assemblea General. Enguany la celebrem el dia 8 d'octubre del 2013 a Londres, i normalment després de l'Assemblea General es porta a terme una conferència que fins ara ha tingut un abast entre els diversos membres europeus amb algun convidat de fora. Enguany som una mica agosarats i el que plantegem és que la conferència que fem després de l'Assemblea General tingui un abast més ampli, tingui un abast mundial, i que hi participin no només països i experiències d'Europa, sinó que tinguem experiències d'arreu, algunes molt ben fonamentades, com dels Estats Units, Austràlia, Nova Zelanda, etc., i d'altres de llocs realment molt emergents, perquè la bona notícia és que llocs com a Tunís, com a Algèria, com determinats països, comencen a haver-hi protoexperiències que poden conduir cap a serveis de probation en aquestes parts del món, que fins ara semblava que, com nosaltres fins fa relativament poc, només veien la presó com a última alternativa. Esteu convidats a entrar-hi, esteu convidats a consultar-ho, i ojalà molts de vosaltres ens poguéssim veure allà. Moltes gràcies.